En el tema de cinemàtica del punt, anem a estudiar el moviment circular. Si volem tractar la rotació d'un ser sòlid, el que hem de fer és traçar una línia sobre el sòlid i identificar un cert punt per a veure el seu moviment rotacional. Aleshores, quan el sòlid gira, la línia canvia d'orientació i podem definir l'angle teta. I amb aquesta coordenada angular podem definir totalment la rotació del sòlid. Per tant, ara mirem el moviment del punt P sobre una circumferència de radi R i quan passa el temps traça un angle teta. I podem veure també el arc, la distància lineal que recorre, este és l'arc, i si l'angle teta està en radians, l'arc és igual al radi per l'angle. Així podem veure la velocitat. La velocitat és la derivada de l'espai recorregut respecte del temps i en aquest cas serà dr partit per t, r per teta, i com r és constant en la trajectòria circular, això serà r de teta partit per dt. Aquesta quantitat es diu omega i és la velocitat angular, de manera que la velocitat és igual a r per omega en el moviment circular. La omega pot ser variable i tenim l'acceleració angular, que és d'omega partit per dt. Indica com canvia la velocitat angular i també és la segona derivada del angle respecte del temps. La velocitat angular es pot definir amb un vector. Si tenim un gir en una placa circular, per exemple, això és una velocitat angular, aleshores el vector seria axial, este és el vector omega, i la direcció està definida per la regla de la mà dreta, de forma que la direcció la indiquen els dits i el pulgar indicarà la direcció del vector. De forma que si gira al revés, el vector estaria dirigit en l'altra direcció. Si volem indicar-ho en un pla, ara el vector estaria axial, de manera que n'hi ha prou a indicar amb una fletxa circular que tenim una omega. I també si tenim una alfa, per exemple, esta alfa serà contrària a l'omega i per tant estarà disminuint la velocitat angular. En canvi, si tenim una omega i una alfa en el mateix sentit, l'omega estarà augmentant amb el temps. Doncs, si ja hem definit que l'arc és igual al radi per l'angle, i R. I després, aquí tenim la velocitat, que sabem que és un vector tangent sempre a la trajectòria, de manera que la velocitat en el moviment circular sempre serà tangent a la trajectòria circular. I, a més, com hem demostrat abans, la velocitat és igual a R per omega. A més de la velocitat, tenim l'acceleració, que té dos components. En primer lloc, tenim l'acceleració tangencial. I l'acceleració tangencial és la derivada de la magnitud de la velocitat respecte del temps. I si posem l'expressió de la velocitat, que és r per omega, aquí tenim r d'omega partit per dt i per tant és r per alfa. Això és l'acceleració tangencial. Per una altra banda, en el moviment circular tenim l'acceleració radial, que també es diu centrípeta. Llavors es diu acceleració normal. I l'acceleració radial és v quadrat partit per r. Si posem l'expressió de v en termes d'omega al quadrat, això serà r quadrat per omega al quadrat partit per r, de manera que és r omega quadrat. Per tant, l'acceleració tangencial marca l'augment de
la magnitud de la velocitat, i és R per alfa. I l'acceleració radial o normal és R omega quadrat, i el que està fent és produir un canvi de la direcció de la velocitat en tot instant. Les unitats de la velocitat són metre partit per segon, i les unitats de l'acceleració és metre partit per segon al quadrat. La omega és igual a dθ partit per dt. Per tant, la seva unitat és radians partit per segon. I la alfa és d'omega partit per dt. La seva unitat és radians partit per segon al quadrat. Si calculem, l'acceleració radial és R omega quadrat. Per tant, la seva unitat serà metres per radians partit per segon al quadrat igual a metre radian al quadrat partit per segon al quadrat. Però el radian no té dimensions i el podem eliminar. I això és m partit per segon al quadrat com ha de ser. El radian no té dimensions perquè el radian és el arc dividit per el radi. I això és metre partit per metre. I, per tant, no necessitem posar dimensions, però sí que escrivim el radian com a recordatori de que és una magnitud angular. Ja hem vist el problema de la integració de la velocitat, que és de x partit per dt, i l'acceleració, que és de v partit per dt. Quan l'acceleració és una constant, obtenim diferents expressions que són molt útils per al moviment uniforme amb acceleració constant. Igualment, tenim l'omega, que és de teta, partit per dt, i tenim que l'alfa és d'omega partit per dt, i tenim la possibilitat d'integrar aquestes equacions. En el moviment amb alfa constant, obtenim les equacions corresponent amb teta, omega, alfa, en lloc de x, b, a. I podem utilitzar aquestes equacions sempre que siga un moviment amb alfa constant. Bé, és important el moviment amb velocitat constant. La velocitat va ser tangent en cada punt de la trajectòria. I no tenim acceleració angular, de manera que omega és constant. I per una altra volta, l'acceleració tangencial, com és R per alfa, també és igual a 0. I solament queda l'acceleració radial, que és v quadrat partit per el radi. L'acceleració radial és perpendicular en qualsevol punt de la trajectòria. I en aquest cas, en què alfa és igual a 0, l'acceleració radial correspon a l'única acceleració que hi ha en el problema. I l'acceleració radial sí que és necessària, sempre existeix en el moviment circular, encara que la velocitat siga constant. Bé, quan la velocitat és constant, es tracta d'un moviment periòdic en el qual la partícula pega voltes en la circunferència i tenim un període T, que és el temps en el qual es repeteix el moviment. De manera que velocitat per temps és igual a la circunferència completa 2pi r. I per això la velocitat serà 2pi r partit per el període. Aleshores, podem calcular l'acceleració radial, que serà 1 partit per r, per 2pi r partit per t, al quadrat, i serà 4pi quadrat r quadrat partit r per t, igual a 4pi quadrat r partit per t. Aquesta expressió de l'acceleració radial, que és inversament proporcional al període. Veiem una representació del moviment circular. Aleshores, podem mostrar els vectors velocitat i acceleració, que està dirigit sempre al centre de l'òrbita. I si augmentem la velocitat, també augmenta el vector acceleració. Si augmentem el radi, disminueix el vector d'acceleració amb la mateixa velocitat i s'estabilitza l'òrbita en una òrbita circular. Considerem el moviment d'una llançadora de disc que està fent accelerar el disc en una trajectòria circular.
i volem calcular les acceleracions. Aleshores, tindrem un cercle de radi R i aquí tenim, sempre en el moviment circular, tenim una acceleració radial i en aquest cas, com està fent accelerar el disc i guanyar omega, tenim també una acceleració tangencial. L'acceleració total serà la suma d'aquests dos vectors i tindrà aquesta direcció. Aquest és el vector acceleració. Ara, per a calcular-los, comencem per l'acceleració tangencial. Serà igual a R per alfa, que són 0,7 metres per 50 radians per segon al quadrat. Això són 35 metres per segon al quadrat. L'acceleració radial serà R per omega quadrat, que són 0,7 metres per 11 radians per segon al quadrat. I això dona 84,7 metres per segon al quadrat. Per calcular l'acceleració total, calculem el mòdul del vector, tangencial al quadrat més a radial al quadrat elevat a un mig, és a dir, 35 metres per segon al quadrat més 84,7 metres per segon al quadrat elevat a un mig. I això va igual a 91,6 metres per segon al quadrat, que és la magnitud de la velocitat. En aquest problema tenim una partícula que realitza una trajectòria circular i coneixem la velocitat en un instant concret. Podem veure que les dues components de la velocitat són iguals. La primera és positiva i la segona negativa. Per tant, ha d'estar aquí en 145 graus perquè les components siguin iguals. Quan la primera és positiva i la segona negativa, la velocitat estarà dirigida en aquesta direcció i això és el vector velocitat. Ara recordem que la velocitat és igual a R per omega. Per a calcular omega, per tant, hem de fer velocitat partit per R. Calculem el mòdul de la velocitat i això serà real de 2 metres per segon al quadrat més real de 2 metres per segon al quadrat, tot elevat a un mig, és a dir, seran 2 metres quadrats partit segon quadrat més 2 metres quadrats partit segon quadrat elevat a un mig, que és la real de 2, per tant són 2 metres per segon. Aquesta és la velocitat. Així que l'omega serà 2 metres per segon partit per el radi, que són 2 metres, i és igual a 1 radian per segon.